d'Independents per Salt és un acte que gira sobretot al voltant de la participació. És un acte que també vol informar i parlar entre tots plegats sobre les iniciatives que hem portat des d'Independents per Salt en la nostra feina municipal, i també dintre de la participació, que engloba una mica el sentit d'aquest acte, us volem presentar també algunes experiències de participació que s'han produït en altres municipis. Primer de tot m'agradaria dir que des d'Independents per Salt sempre hem considerat que sense participació ciutadana aquesta democràcia en la que vivim no és una democràcia com a mínim en mayúscules, perquè ens neguem a que la democràcia sigui simplement anar a votar cada 4 anys i que durant aquests 4 anys facin els nostres governants facin el que vulguin i els sigui totalment indiferent què és el que pensa la gent, quines són les seves inquietuds, com veuen com va el poble, quines són les prioritats que la gent pensa que s'haurien d'abordar. I sense aquesta participació això és impossible. És com donar un xec en blanc i d'aquí 4 anys ja ens tornarem a trobar. Pensem que és molt important que es produeixi aquesta participació constant en coses grans o en temes fins i tot més petits, perquè pensem que d'aquesta manera el desenvolupament del nostre poble, la gent se sent molt més protagonista d'aquest desenvolupament i alhora generem també una complicitat per les coses bones i per les coses dolentes. En els moments actuals tots sabem que les administracions públiques no passen el seu millor moment a nivell de recursos econòmics per engegar moltes actuacions que potser veuríem necessàries, i és precisament encara més en aquests moments on amb els recursos limitats que hi ha s'han de marcar unes prioritats, i aquestes prioritats lògicament s'han de centrar en aquelles coses que considerem més importants, i per això trobem molt important que les persones també puguin dir-hi la seva. Per això encarem aquest acte al voltant de la participació. Us explicarem, igual que vam fer l'any passat, els pressupostos de l'Ajuntament de Salt, perquè pensem que el pressupost és un dels punts que es tracten en l'Ajuntament on més clarament es defineix què és el que farà l'Ajuntament en el pròxim any. Els pressupostos marquen unes prioritats, algunes coses es fan, algunes coses no es fan, i pensem que és un punt molt important perquè la gent pugui dir-hi la seva. Des d'Independents per Salt ens agradaria que l'Ajuntament de Salt anés avançant cap a uns pressupostos participatius. Nosaltres a l'Ajuntament també siguem conscients que no som molt receptius a aquest tema. Com a mínim, ja l'any passat els vam demanar que com a mínim comencessin per explicar-los als veïns, per fer una presentació pública, per explicar quins diners hi ha, a partir de què venen, de quins ingressos, quines despeses es plantegen i que expliquin quin sentit tenen, per què es fan unes coses, per què es fan unes altres, perquè la gent sàpiga quina és la situació real del nostre Ajuntament, en què ens gastem les coses i si pensem que està bé que s'hagi d'anar per aquí o potser pensem que s'hauria de fer alguna altra cosa. Com que el fet d'explicar el pressupost tampoc no se'ns va fer cas, ja l'any passat vam dir, mira, ho farem nosaltres. Ja que no ho fa l'Ajuntament, ho farem nosaltres. Val a dir que nosaltres no tenim tots els tècnics municipals responsables d'elaborar els pressupostos per poder-los explicar amb tota l'exactitud que podria fer un tècnic, però des de la nostra modesta aportació sí que volem explicar-vos una mica a grans trets quin és el pressupost municipal de Salt, què en pensem nosaltres d'aquest pressupost, explicar-vos quines són en tot cas les nostres prioritats, una mica les iniciatives i el que hem fet durant aquest temps, des que ha començat aquest últim mandat a l'Ajuntament, i també explicar-vos, com us he dit, algunes experiències de participació d'altres municipis per veure que també en petites coses o en coses més grans
doncs, aquesta cultura democràtica doncs, es pot anar implementant en els pobles. Primer de tot, en Ferran i l'Eva doncs, us exposaran els pressupostos i aquesta part més de Guissal. Molt bé, bona tarda a tothom. A veure, alguns dels que esteu aquí ja vau venir l'any passat i us agraïm que torneu a estar aquí amb nosaltres per, si més no, anar repassant algunes de les coses que es fan en aquest poble i que, com ha dit en Ramon, doncs no se'ns expliquen prou i potser la gent o la ciutadania no està acostumada que els expliquin i potser no les demana tampoc, no? En aquest sentit, aquest any passat nosaltres el que vam intentar és fer una explicació molt detallada d'un pressupost, de quin tipus de partides constava, què volien dir unes coses, què volien dir les altres, perquè de fet és la primera vegada que explicàvem això a la ciutadania, al poble, i com que a nosaltres sempre ens ha costat entendre aquests documents tan i tan tècnics, doncs creiem que era important començar per aquí, per la base. Aquest any no ho farem així, sinó que el que farem és repassar a grans trets aquells arguments que ens han fet decidir per votar en contra en comptes d'abstenir-nos com vam fer l'any passat. Començaré per un tema molt bàsic, que és de les coses que vam demanar l'any passat, doncs allò que aquest any s'hagin complert o no s'hagin complert. És a dir, nosaltres quan es van presentar els pressupostos l'any passat vam fer tota una sèrie de sol·licituds o de retrets també, perquè hi havia coses que no ens havien agradat, i a veure si les canviaven. Doncs ens hem trobat que precisament no s'ha canviat massa res de l'actitud en la qual es va fer l'any passat el pressupost. Per tant, comencem que un grup com el nostre, evidentment molt més petit i amb molts menys recursos que el grup que està governant o els grups que han estat governant en el seu moment i amb tots els tècnics, com comentava en Ramon, a disposició, doncs només hem tingut 10 dies per poder mirar aquest pressupost i fer propostes. Això vol dir dues coses. Una, que nosaltres que no ens dediquem al 100% del nostre dia a l'Ajuntament, sinó que ho fem a hores després de les feines i després de les famílies, com aquell qui diu, o abans, moltes vegades, ens trobem que 10 dies, amb 2 caps de setmana i aquella època em sembla que hi havia el pont de, no sé si era la Puríssima o així, que era el desembre, ens va fer molt complicat poder portar alguna cosa. Com deia, això significa que què? Doncs que l'Ajuntament de Salt, l'equip de govern, no té ganes de consensuar absolutament res i que tots els dubtes que ens genera aquest pressupost doncs no tenim temps de solucionar-lo, perquè primer els hem d'interioritzar, primer hem de veure què volen dir cada una de les coses, què volen dir cada una de les partides, què volen dir cada una de les coses que s'han modificat respecte a l'any anterior, i nosaltres amb això ja de partida ens dificulta poder aprovar uns pressupostos als quals no tenim tota la informació. A partir d'aquí, després, gairebé a termini per poder-ne parlar en el ple, però sobretot després del ple, hem anat desgranant algunes coses que a nosaltres no ens agraden d'aquest pressupost. I són coses que hem anat insistint al llarg del temps, com veureu a posteriori, que explicarem una mica les coses amb les quals hem reforçat el nostre discurs i hem intentat que es fessin polítiques a dintre de l'Ajuntament. En aquest cas, parlem que hem estat comentant sempre el tema d'una taula d'habitatge. Aquí a Salt, com sabeu tots, tenim molt de problema amb desnonaments, tenim molt de problemes amb gent que s'està quedant sense vivenda i al qual no tenim una sortida posterior a això. Al contrari, ens trobem que molta d'aquesta gent està quedant amb uns deutes i a proposta nostra de fa un any i mig es va plantejar una taula. Aquí, en aquests pressupostos, a part que aquesta taula ha començat tot just a caminar fa poc, no hi ha cap partida que digui no, és que nosaltres hi destinarem X diners, encara que siguin simbòlics, a que aquesta taula pugui funcionar. Doncs això no hi és.
Tampoc tenim una de les coses que també hem reclamat molt sovint, que és una formació per al jovent de quan surt de la formació obligatòria. És a dir, dels 16 als 25-30 anys, és a dir, no tenim aquella formació que pugui donar una sortida a gran part del jovent que tenim a Salt. És a dir, pensem que molta de la gent que acaba la formació obligatòria no aconsegueix probablement un títol, i si l'aconsegueix moltes vegades doncs, no té formació suficient per poder accedir a qualsevol lloc de treball. Per tant, aquí és un dels llocs on nosaltres hem insistit molt, i des de fa 2 anys s'ha obviat des de l'Ajuntament doncs, presentar-se fins i tot a subvencions que permetessin, doncs, per exemple, una casa d'oficis, el que havia estat en el seu moment una escola, tallers, etc. També hem insistit molt en el que és comunitats i barris, tant com nosaltres havíem insistit en campanya electoral com hem insistit en aquests 2 últims anys. L'equip de govern també en va fer de campanya electoral en aquest sentit. Recordem que la campanya en el seu moment va venir centrada molt, cada 4 anys hi ha alguna cosa que modifica el sentit de la campanya. En aquest sentit, aquest any, aquests fa 2 anys, vull dir, va estar molt centrat en els barris i en les comunitats de veïns, sobretot. Aquí, l'equip de govern va fer una proposta que va dir ens baixarem els polítics el sou i el destinarem a les comunitats. Bé, doncs, el primer pressupost nosaltres no hi vam veure aquesta correlació, és a dir, es va continuar, potser s'hi van afegir 10 o 15.000 euros a les partides que ja es destinaven a comunitats prèviament, el 2010 i 2011, i no s'hi va veure un increment. Nosaltres ens vam queixar, vam dir que no ho veiem i que volíem que s'hi inclogués en el pressupost 2012, el d'aquest any que hem passat. Però encara, ara sapiguent com han tancat el cicle del 2012, ens hem vist que no és que no només no s'hi hagin afegit més diners en comunitats, sinó que els que ja hi havia no s'han gastat. És a dir, s'han deixat de gastar 77.000 euros d'una partida d'aproximadament 130 o 140.000 euros en el que és barris i comunitats, que se suposava que era la principal prioritat. No tenen donat resposta a la pregunta d'on han anat a parar. A més, que en l'últim ple vam demanar què s'havia fet amb aquests diners i no han volgut donar. Sí, han anat amb una altra partida a la mateixa àrea, total, que han anat a pagar subministres, energia elèctrica o el que faci falta d'aquelles àrees en les quals els hi faltava pressupost per tancar l'any. Total, que no s'ha fet servir pel que s'havia de fer servir. I nosaltres continuem insistint que a Salt hi ha problemes, encara que últimament tinguem la sort que no sortim als mitjans, però a Salt hi ha dificultats, a Salt s'ha d'invertir sobretot en aquests espais, s'han de donar espais i locals a les comunitats, als veïns, s'han de fer espais per trobades, s'ha de donar recolzament a aquelles comunitats que tenen problemes, que aquesta és una de les coses que sembla que s'estan fent algun tipus de formació. Nosaltres creiem que aquí s'ha d'anar més enllà. A part d'això, com ha comentat en Ramon, ja no ho repetiré massa més, als pressupostos nosaltres hem fet diverses intervencions i fins i tot una moció per plantejar uns pressupostos participatius. Ho vam demanar l'any passat, ho vam demanar molt just i ens van dir que no. Aquest any ho vam demanar, aquest any passat ho vam demanar ja fa més de mig any, perquè la cosa tinguessin temps de preparar-ho, i els demanàvem això, que només ho presentessin al principi, i tampoc els va interessar. Han repetit per activa i per passiva que la participació ja es fa cada 4 anys a les urnes, cosa que a nosaltres ens sembla realment una aberració a la democràcia, és a dir, el fet de reduir la participació ciutadana només en unes eleccions. Per això estem aquí nosaltres. Municipalització de serveis, nosaltres hem plantejat repetidament, i veureu, ara que passaré unes gràfiques molt ràpides d'alguns dels serveis que més ens costen en el consistori, si més no, estudiar-los, per si ho vols descartar, que tinguem dades sobre la taula, i tornem a veure que aquest any tornem a estar en una absoluta dependència dels deutes. És a dir, estem pagant interessos i estem pagant deutes quasi del 100% del pressupost de l'Ajuntament de Salt. És a dir,
això és insostenible. Que sí, que ja els havien adquirit amb anterioritat i que ara no hi podem fer res i que no sé què, bueno, tot el que vulgueu, però nosaltres continuem criticant perquè en el moment en què es van adquirir també els vam criticar, perquè es van fer despeses que no calien amb diners que no tenien. I evidentment sempre hem parlat doncs, de tots aquells equipaments elitistes que la població de Salt no se'n beneficia doncs, massa i s'han deixat de fer tots aquells equipaments que realment són per la base, que són per la població, que són per la gent treballadora del nostre poble. Aquí, com comentava, hi ha dues gràfiques així molt a l'engròs que divideixen el pressupost de despeses en partides, no? És a dir, tant a la gràfica de dalt com la de baix és el mateix pressupost classificat de diferents maneres, com l'any passat vam explicar una mica, no? I a la de baix, que seria, diguem, organitzat per àrees, veiem que les principals despeses, com comentava abans, són de neteja, recollida d'escombraries, sobretot, que és la partida de serveis públics, en el qual, per exemple, ahir aprovàvem una modificació d'un contracte de 2.200.000 euros, aproximadament. Tinguem en compte que el pressupost de l'Ajuntament és de 22 o 23 milions, és a dir, és un 10% del pressupost de l'Ajuntament de Salt és per una sola empresa, Fomento de Construcciones i Contrates, que ens fa la neteja viària. Això és com prou significatiu com per plantejar-se fórmules alternatives. Això és bàsicament per veure-ho en comparació amb altres despeses. I veieu que la segona despesa més grossa és els crèdits i els interessos d'aquests mateixos crèdits, que és l'última barra d'allà baix. És a dir, tenim coses que creiem que molt descompensades. Ja entenem que el personal en el que és l'administració general és allà on hi ha més gent, és allà on hi ha més atenció a la ciutadania, és normal, les persones tenen un cost i nosaltres ja hi creiem en això. El Consorci de Benestar també té un cost, però és que a Salt, el Consorci de Benestar o el que és l'assistència i no anava a dir la seguretat social, l'assistència social bàsica és que és importantíssima i hauríem d'anar 1, 2 o 3 passos més enllà que no la bàsica, que ara s'està retallant també. És a dir, el Consorci de Benestar Social està retallant serveis que no pot pagar perquè la Generalitat no paga i no sé si perquè la Generalitat no li paga a l'Estat, el que sigui, però el que al final passa és això, es van retallant serveis que mica en mica van deixant de prestar a persones que no es poden permetre el luxe, per exemple, de pagar una escola bressol 5 dies a la setmana, totes les hores que fa falta. Hi havia un servei que era per hores, per si alguna família ho necessitava, això s'ha eliminat. I com això, anem traient coses. El que sí també és la tercera partida més grossa, també és la policia, aquesta sí. A més, també se'ns planteja que la policia és d'aquelles que s'ha d'augmentar encara. Nosaltres creiem que el que potser hauríem d'augmentar en comptes de la policia és començar a augmentar l'educació, per exemple, el que dèiem de les comunitats i els barris, començar a crear xarxes, a crear i a fomentar la convivència en comptes d'anar ampliant la policia, la repressió i tot allò que vulgui dir la por. No, ja entenem que hi ha d'haver una policia, ja entenem que hi ha d'haver una sèrie de serveis, però no entenem que sigui l'única de les partides que hagi d'anar pujant, doncs no. I en aquest sentit, és un acudit que es va fer l'any passat, que parlava que va sortir en els diaris, que els pressupostos de Salt plantejava com si fossin una cosa, com si fos el Louvre, per anar a veure. Era difícil fins i tot de que s'exposessin. Ara farem una repassada d'alguna de les propostes que nosaltres, en aquests 2 anys d'aquestes últimes eleccions, hem anat insistint i algunes de les que s'han pogut aconseguir o de les que potser encara no s'han pogut aconseguir. Sí, bona nit. Sí que durant aquests 2 anys hi ha una cosa de que jo almenys estic molt contenta i és que hem tingut temps, hem tingut possibilitat també de fer visites a totes les àrees tècniques, algunes empreses vinculades a l'Ajuntament, amb algun consorci, el consorci fins i tot, i això ens permet tenir una visió més real
del que és la vida o la gestió de Salt. No només hem d'esperar que l'alcalde i l'equip de govern ens puguin explicar el que ells volen, perquè a vegades el que ells diuen amb el que és en realitat dista una mica. Per de formació professional, com que sempre m'he dedicat més al món de l'educació i al món de l'atenció a les persones, jo faré una mica de repàs a alguns dels projectes en els quals hem participat activament i que potser s'estan duent a terme perquè nosaltres vàrem començar a trepitjar una mica l'ull de poll d'aquest Ajuntament. I un dels ulls de poll que tenien era la taula de ciutadania. En aquest Ajuntament té un mal vici, i és que quan algú puja es canvia el que va fer l'altre, no fos cas que estigués bé i no em pogués clavar les medalles jo. I això és el que ens va passar una mica amb la taula de ciutadania. La taula de ciutadania es havia creat en temps del govern socialista i nosaltres creiem que era un bon òrgan de participació. Abans ja n'hi havia hagut altre, hi havia el Laos, ja hi havia hagut altres coses, però com que hi ha aquest costum d'anar-ho canviant, doncs anàvem preguntant i anàvem inquirint en diferents plens a veure com és que no es reunia la taula de ciutadania, per què no ens posàvem a treballar, perquè Salt és un poble que, si no hi ha conflictes latents que es vegin, el que sí hi ha, doncs, hi ha uns conflictes latents que hi poden ser i que per tant seria bo que els treballéssim de base perquè no tornessin a passar els fets que havien ocorregut. I anàvem preguntant i al cap d'uns mesos es van despenjar dient que crearien un Consell de Ciutat i ens van fer partícips de la creació d'aquest nou òrgan de Consell de Ciutat que ha sigut llarg de crear, perquè estem al febrer del 2013, va començar la legislatura, aquest exercici el juny del 2011 i ens hem trobat per primera vegada a gener de final d'any, l'últim dilluns diria que al gener ens vam trobar, perquè hi havia gent que formava part d'aquest Consell que no hi era a finals d'any per raons X i vam decidir que ens trobaríem tots per constituir-lo a mitjans de gener. Clar, mentre això es va anar confeccionant, sí que se'ns va demanar la participació, a veure en què en creiem, de com havia de ser aquest Consell, de què creiem quines havien de ser les seves funcions, i eren com la nit i el dia el que ells ens proposaven amb el que nosaltres creiem que havia de ser, que fos un òrgan mínimament vinculant, que fos un òrgan altament participatiu, que fos un òrgan que escoltés moltes de les veus del poble i va quedar reduït en un òrgan que només parlaria de convivència, es reuniria 2 cops a l'any, reunir-nos 2 cops a l'any per parlar de convivència, molta feina, no sé si la podrem fer, i que sí que el que dissenyava és que hi hauria diferents comissions que podien treballar de diferents temes que creiéssim que fossin mereixedors d'un treball més específic. Ens vam reunir per primera vegada a mitjans de gener, a finals de gener, i ara hem quedat emplaçats per dilluns de la setmana que ve. Des d'Independents per Salt sí que vetllarem moltíssim perquè sigui realment un òrgan participatiu i que hi puguem dir coses i crearem tantes comissions com sigui necessari perquè realment les coses funcionin. Perquè si ells no s'ho creuen, nosaltres sí que ens ho creiem, que aquests òrgans poden funcionar i han de funcionar i mirarem de fer tot el que sigui possible. De fet, fa molta gràcia perquè en el ple de desembre va ser, o en el de gener, va anar-hi l'ordenança fantàstica de convivència i nosaltres els hi vam demanar, sisplau, que apareixin un moment perquè creiem que realment si teníem un Consell de Ciutat que podia parlar de convivència, què millor que revisar entre tots l'ordenança de convivència. I ens van dir que no, que ni parlar-ne, que allò havia d'aprovar-se en aquell ple i que ho necessitàvem aprovar-ho. Es va aprovar i la primera convocatòria que es té de l'òrgan de Consell de Ciutat, quan s'acaba la reunió, ens diuen ens trobarem el dia 25 de febrer i el primer tema que us demanarem que ens reviseu serà l'ordenança de convivència. Doncs maldita la gràcia, no et podies haver esperat un mes i potser no la tindríem aprovada i ja, si l'aprovem, l'haguéssim aprovat i haguéssim pogut aprovar-la ja revisada per diferents sectors de la població. Però en aquest Consell formem part i serem part activa i anirem informant en tot cas de com va la cosa. Un altre dels òrgans en el que estem participant activament és amb la taula d'educació. Ja de fet, des de fa més d'un any, amb en Robert, el regidor d'Educació, ja havíem agafat el compromís de veure'ns un cop mensualment per fer una mica de seguiment del que eren la planificació de les escoles de Salt i arrel del ple extraordinari que es va demanar pel juliol passat, un ple que una mica de pantomima sí que va ser, però
L'única cosa bona que se'n va treure d'aquell ple jo em penso que va ser la taula d'educació, creiem, i llavors la taula d'educació hi tenim part els diferents representants dels partits polítics que estem en el consistori i parlem de planificació a dos nivells, no només de planificació de números de nens que ens trobarem línies, sinó una cosa molt més important aquí a Salt, perquè anem escassos, anem molt escassos i és amb els terrenys. Anem escassos d'escoles, anem molt apretats. Llavors aquí sí que anem treballant amb en Robert en la mesura del possible, en la mesura que ens deixen o que ens escolten per aconseguir els terrenys necessaris per a les properes escoles que es necessitaran a Salt i per fer una bona planificació de les línies escolars. I perquè ja se li va comentar al regidor que ell no estaria mai sol si demanàvem el màxim de recursos per Salt. Salt és una zona educativa preferent i el que no podem permetre són que les retallades estiguin afectant com estan afectant a les escoles i aquí seríem molt incisius i que li donaríem el suport que fos necessari però que ho fes. Una altra de les visites que vàrem fer, perquè havíem estat demanant de fer-ne un bon seguiment, que ho ha comentat en Ferran, que eren aquestes polítiques per jovent, sobretot polítiques de formació i de continuació d'estudis, doncs vàrem visitar a la tècnica de joventut per poder-ne fer un seguiment del pla local de joventut i n'anem fent el seguiment en la mesura del possible de quines són les activitats que s'estan duent a terme, poder-les conèixer una mica de primera mà i poder-ne fer una valoració i una readaptació si s'escau. Un altre dels llocs dels eixos en què nosaltres és primordial, i això també ho ha comentat en Ferran, bàsicament és, i per nosaltres és molt important, són els espais de trobada per de veïns i veïnes de Salt, llocs on es puguin teixir aquestes complicitats, aquestes coneixences. Si ens coneixem, és molt més fàcil que puguem participar tots activament de la vida del poble i que realment creem xarxa i creem complicitats. Salt no té cap espai d'aquest, com bé ha dit en Ferran. Llavors, això també va en detriment una mica de la nostra cultura, de la nostra manera d'entendre la cultura com una cultura molt més popular, no tan elitista. Ara, en una de les últimes juntes de portaveus se'ns va informar que hi haurien uns certs moviments d'espais és a dir, l'àrea de benestar de ciutadania i de marxaria d'on està el Mas Mota, vindria cap aquí l'Ajuntament, es traslladaria cultura a la Coma Cros, tenien ganes, semblava que la Coma Cros comencés a funcionar o fos un centre cívic, per això volen fer un procés participatiu. Nosaltres hi estarem molt a sobre i li demanarem, sobretot a en Robert, que aquest procés participatiu sigui realment un procés participatiu amb les entitats de Salt, totes i cadascuna de les entitats de Salt que tenim, necessitem, volem espais per poder desenvolupar aquesta cultura més popular i poder crear aquestes xarxes i aquestes sinergies de relació entre les persones. I també va ser curiós perquè en el ple d'ahir, precisament, hi anava una subvenció del POSC, de 160.000 euros que l'Ajuntament els vol destinar a fer unes remodelacions a la Casa de la Vila. La Casa de la Vila, tots ho sabeu, que la policia ha marxat, tenen el fantàstic edifici allà dalt a la zona de l'Espai Gironès i hi ha unes dependències que han quedat infrausades, llavors que serien tot on estaven els municipals i els Mossos. Llavors allò s'ha de recuperar. Llavors els dèiem, a veure, no cal que fem una Casa de la Vila que sigui espectacular per la gent, és a dir, que tots els treballadors de la Casa de la Vila puguin treballar en les condicions màximes i de màxima dignitat i que estiguin còmodes, però no cal que llavors fem sales de reunions o de trobades o que arreglem alcaldies i coses que siguin molt... Potser hi ha altres prioritats a Salt i els demanàvem arreglem el que sigui necessari perquè la gent pugui estar ben atesa quan es dirigeixi l'Ajuntament, però que si tenim un remanent o si podem lligar les dues coses, per què no comencem a invertir 4 cèntims en intentar fer alguna remodelació, ja que tant últimament diuen que volen anar treballant per aquest tipus de centre cívic, aquest tipus de local de barris, doncs que comencéssim per aquí. Van dir que era prioritari fer aquest arranjament de les dependències i que ells ho farien. És la seva política, és la seva opció i, per tant, molt respectable. I ara, si t'assembla, canviem una estona de tertio. Sí, ara bàsicament jo acabaré d'apuntar 4 coses que nosaltres hem anat plantejant, algunes que
han tingut prou sort i que han anat calant sí, perquè al final és qüestió de sort, perquè també nosaltres plantegem moltes coses i aquelles que l'equip de govern creu que poden anar bé pel seu tarannà, doncs el tiren endavant o no. O si som capaços de fer prou pressió perquè vegin que allò és una necessitat real. Doncs en aquest sentit, un suposat èxit és el fet de demanar l'ampliació del pont del Camí dels Carlins en allà a l'espai gironès. Allò era una reivindicació sobretot de treballadors del polígon que es troben que és un pont estret, és un pont que no es pot passar a peu ni en bicicleta sense jugar-te al físic i una de les coses que vam insistir és que aquell pont s'arreglés. Després de... Sí, això també ja portem un any i mig al darrere d'aquesta proposta. Ara sembla que la Diputació se'n farà càrrec. Sembla, perquè va sortir als diaris fa escassament 15 dies o 3 setmanes, que es començaria a fer les obres aquestes. Primer ens havien dit que no hi cabia un carril bici, que només es faria un petit espai per vianants. Al final la notícia parlava també de carril bici, veurem a veure com acaba executant-se aquesta proposta que el nostre grup va portar a l'Ajuntament. Una altra és la taula d'habitatge, que ja hem parlat una mica anteriorment. És una reivindicació des del principi, també des del mes d'octubre del 2011, que s'havia de crear, per les necessitats que tenim al nostre poble, una taula pel dret a l'habitatge i que tractés aquests temes. Ha costat infinitament que la cosa pogués funcionar. Es va crear inicialment el maig-juny del 2012, es va fer algunes reunions però no van funcionar i es va deixar mig apartat, donant excuses amb uns quants dels components, etc. I fins que no hem aconseguit que aquesta setmana passada es tornés a reunir a la taula i que sembla ser ara sí que s'han posat unes quantes coses sobre la taula que s'han d'executar immediatament. També, com passava en una altra de les taules que ha comentat l'Eva, la periodicitat que se li donava també era molt a llarg termini, quan els desnonaments en aquest poble no en tenen de llargs terminis. És a dir, quan tenim algú que ahir mateix el treien de casa, era menor, no tenia la seva família aquí, no tenia cap dret, com aquell qui diu, doncs en aquest sentit s'han de donar totes les eines possibles que existeixin i reclamar aquelles que no existeixin. Perquè, com sabem tots, aquesta setmana passada es va aprovar in extremis una ILP, una iniciativa al Parlament espanyol, perquè es tracti el tema de la dació en pagament en els habitatges. En aquest seguirem atents, perquè és una proposta que nosaltres hem fet i creiem que és important. Un altre tema que hem aconseguit, també no sense insistir-hi moltíssim, és que el poble Salt definitivament ja formi part de l'Associació de Municipis per la Independència. Ho vam presentar-ho el 2011, es va tombar la proposta, ho vam tornar a presentar el 2012, després de l'11 de setembre, i al final ens en vam sortir. Va ser molt just, però vam aconseguir que Salt també formi part de Municipis per la Independència, que creiem que entre tots hem de sumar per aconseguir aquest objectiu. Després també una cosa d'encarar una mica el que és la mobilitat en el nostre municipi, a part de plantejar històricament diferents carrils bicis pel poble, una xarxa coherent i lògica de carrils segregats que fomentin realment la mobilitat en bicicleta, vam plantejar i vam demanar també arrel de diferents demandes d'estudiants que han d'anar diàriament a la zona de Montilivi, on hi ha la universitat, com tots sabeu, i escoles de formació professional, que actualment des de Salt amb autobús has de fer un transbord i si tens sort en 3/4 d'hora, una hora, arribes a l'escola, a la universitat on t'hagis d'anar. Per tant, el que hem demanat és que es creï una línia directa, es va aprovar en el ple de l'Ajuntament de Salt. El que falta ara és que això es traslladi a la concessionària, es faci la concessió d'aquesta nova línia o s'executi d'alguna manera. Aquí, aquests són els
petits o grans èxits que hem aconseguit doncs, amb la força que nosaltres tenim. Però també hi ha altres coses que no han reixit, com per exemple van plantejar insubmissió fiscal d'aquest Ajuntament cap a l'estat espanyol, van plantejar que es pagués tota una sèrie d'impostos a l'Agència Tributària de Catalunya, que actualment em sembla que existeix però no serveix per massa res, i que el que creiem era que començar-la a dotar una mica de sentit. A veure si algun dia hi tornarem a insistir, perquè si diuen que es volen crear estructures d'estat, doncs bueno, nosaltres ens les creiem i les volem fer servir. També hem demanat diverses vegades que es promocionés a l'Ajuntament de Salt les tecnologies de la informació i la comunicació, començant per lo que és la pàgina web de l'Ajuntament, que és absolutament un desastre i difícil de trobar qualsevol cosa que busquis, que entenem que una remodelació, simplificar-la i que les coses siguin una mica més clares. Anàvem una mica més enllà, que seria començar a fer servir les xarxes socials. Actualment l'Ajuntament de Salt, com a consistori, i informacions, diguem-ne, més oficials d'alcaldia no existeix a les xarxes socials, existeixen algunes àrees, com pot ser el museu, l'arxiu, no, perdona, no el museu, l'arxiu, l'àrea de joventut, l'estació. Bueno, aquests estan fent algunes coses a nivell de xarxes socials, però no hi ha res més. Per tant, nosaltres creiem que s'ha de fer un impuls important, perquè aquí és on s'està desenvolupant la ciutadania, on s'està movent la ciutadania, i allà on s'ha de donar informació, i tornem al tema de la participació, la transparència, etc. Aprofito per posar una falca, perquè ahir vam tenir un ple i a través del grup socialista es va fer una proposta de transparència, ara que està molt de moda, que tenim molts de casos de corrupció a l'estat espanyol, el que és el Principat, les comarques gironines. Doncs com que ara resulta que a tothom se li ha donat allò per fer públiques els seus comptes, en Rajoy va fer pública la declaració de la renda, el senyor Artur Mas també, i ara aquí els dels socialistes de Salt, acord amb Convergència, van dir que també es fessin públic la declaració de la renda, la declaració de béns i patrimonis, i nosaltres vam votar en contra. No perquè estiguem en contra de la transparència, sinó perquè ens semblava una absoluta tonteria el que estàvem plantejant. És a dir, a mi no me fa res. Primer de tot, la declaració de béns i patrimoni, que és allò que importa de quan tu entres en un càrrec públic i quan en surts, que l'has de fer quan entres i quan en surts, o quan hi ha qualsevol modificació, ja és públic, és a dir, es pot consultar. El que no l'hem fet és penjar-la a les xarxes socials, això no. Però és consultable d'alguna manera. Per tant, si és que això algú s'ho creu, doncs s'hauria de fer ben feta. El que passa és que també sabem que no es fa ben feta, perquè com que és una cosa que no és vinculant, que no és llons, doncs segurament aquells que els interessa se la passen una mica pel forro. Per tant, allò que tenim, creguem-nos-ho, no fem electoralisme de coses banals. La declaració de renda és fantàstic, la declaració de renda el podem publicar, tenint en compte també que esclar que hi ha molta gent que fa les declaracions conjuntes amb parella o família i evidentment una cosa és que es publiqui la informació del càrrec públic i l'altra de tota la seva família. Però deixant de banda això, que a nosaltres tampoc ens importaria, quants sobres amb diner negre surten a la declaració de la renda, per exemple, quants trajes i bolsos de Louis Vuitton surten a la declaració de la renda, quants viatges a Rússia surten a la declaració de la renda. És a dir, quantes coses d'aquestes, quants sopars, quantes coses d'aquestes surten a la declaració de renda? Això és parlar per parlar. Nosaltres el que vam plantejar és fiscalitzem una mica allò que es gasta en un ajuntament. Les factures, per exemple, o les despeses reals de tots els que som allà. És a dir, jo, què costo a l'Ajuntament? Una aportació per plens, una aportació per portaveu, una aportació per grup. Jo no tinc mòbil. Hosti, però segurament hi ha gent que té mòbil. Posem les factures dels mòbils de cada una de les persones que estan allà, que tenen disposició de mòbil pagat per tots nosaltres, que evidentment que hi ha d'existir, però veurem a veure si les despeses i tot plegat, fem-ho transparent, perquè clar, és probable que es facin servir a vegades per opcions personals en comptes de servei públic. Fem pública el que cobra cada un dels regidors en els diferents càrrecs que té arrel de ser regidor de Salt. Penseu que per ser un regidor de Salt, i en aquest cas tenir
equip de govern, no sé, d'un grup majoritari, et permet o et fa que puguis estar en altres òrgans, que no són l'Ajuntament de Salt i que porten comptabilitats pròpies. Però tot això també rau i es deriva de l'Ajuntament de Salt. Qui d'aquests doncs, poden tenir càrrecs amb altres organismes que també reben uns fons d'allà? Qui d'aquests poden estar representats en comissions o en altres espais o empreses d'aquestes públiques que també hi ha aportacions econòmiques en allà? Per què no fem públic tot això? Això no. Farem pública la declaració de la renda. Per tant, era un incís, però anava en el fet doncs, de que fem transparent les nostres despeses, la feina que estem fent, i això ajudarà a que realment puguem reduir aquesta xacra de corrupció que tenim, perquè realment el que hem arribat doncs, en tot aquest temps és que ni la població al final es cregui doncs, que perquè tu et regalin unes quantes entrades al teatre o perquè tu et facilitin doncs, accedir a un contracte públic o alguna cosa d'aquestes, que això que no sigui... Això no és corrupció, la gent ja ho assumeix com... No, això és normal, perquè conec aquest i com que ell em coneix a mi doncs m'ho facilita. Doncs clar, si aquest fos privat, fantàstic, però aquesta persona té un càrrec públic i no pot fer servir els seus contactes doncs, de manera preferent. Per tant, tot això és el que hem d'anar denunciant i tot el que hem d'anar... Ahir van sortir que això no tocava. Això venia de la promoció de les tecnologies de la informació i la comunicació, perdoneu, però... En equip, per tant, també vam plantejar el tema d'una xarxa wifi al poble. Sabem que això és un cost i ho entenem que potser no és una cosa prioritària, però vam deixar-ho a sobre la taula doncs, perquè algun dia doncs, socialitzi l'accés també a internet. Sabem que probablement molts dels que estem aquí tenim internet a casa i que el podem fer servir. A dia d'avui tenir internet ja no és qüestió una qüestió elitista, sinó que és una qüestió ja de, com aquell que diu, analfabetisme bàsic, no? És a dir, aquell que no té accés a internet és probable que es perdi moltes coses, per tant, socialitzem aquestes tecnologies també. I podríem dir tantes altres coses, el que passa que avui crec que, a part d'aquesta llarga introducció que hem fet de lo que és les nostres propostes, hem portat a dues persones aquí, que en Ramon ens les presentarà, val? Jo abans de presentar-vos, m'agradaria apuntar alguna cosa més de les coses que han dit. Una mica en el sentit de que quan planteges tota una sèrie d'actuacions, moltes vegades la resposta és que no hi ha diners, no? Nosaltres acceptem que hi ha els que hi ha, però també pensem que es poden optimitzar. I penso que no pot ser que ens neguem doncs, a optimitzar els recursos ni tampoc a prioritzar-los. Per exemple, ha parlat doncs, del tema de la recollida d'escombraries. Bé, quan nosaltres plantejàvem estudiar com a mínim la municipalització del servei, com a mínim estudiar-ho, és a dir, posem a sobre la taula quins són els costos, una de les respostes que et donen és que això està molt bé perquè t'estalvies tots els problemes de personal. Després hem comprovat que quan hi ha hagut vagues d'escombraries, al final qui ha acabat pagant el sobrecost ha sigut el propi Ajuntament. És a dir, que una empresa s'ha presentat a un concurs posant un preu més baix probablement que una altra empresa, per això ha guanyat el concurs, però després al cap de 4 dies aquestes condicions laborals que posava doncs han generat una sèrie de protestes. Hi ha hagut unes vagues i l'Ajuntament s'ho ha acabat empassant. En què dius, què ens ha solucionat això com a poble? Per dir un tema. La casa d'oficis que comentava també en Ferran, nosaltres sempre ens ha preocupat molt aquesta franja d'edat entre la finalització de l'etapa de l'escolarització obligatòria i l'entrada al món laboral. És una edat molt fràgil i és una edat molt important doncs, per intentar donar sortida a la gent jove i no tenir una quantitat de gent jove a Salt sense fer absolutament res amb tot el que pot comportar. I per això pensàvem que era una de les línies molt importants a prioritzar. Hi havia una escola taller, en el seu moment la Generalitat va treure els recursos i es va tirar endavant una altra proposta, que era una casa d'oficis, però resulta que no s'ha volgut continuar
I ni tan sols, com deia, s'ha demanat cap mena de subvenció. En el programa de continuació de la llei de barris de Salt 70 hi havia la possibilitat de demanar aquest programa com un programa a subvencionar, però tampoc no es va voler demanar, i això són recursos que pots accedir. També has parlat, per exemple, de la taula de la ciutadania. En això m'agradaria recordar, alguns hem estat uns quants anys abans també de regidors, que d'aquests mecanismes n'hi ha hagut uns quants, com comentava ell, i sembla que cada govern el van canviant. Va haver-hi, recordo fa molts anys, el Fòrum per la Integració de la Convivència. Aquí a Salt, molta gent va participar, es van fer diferents comissions de participació per una mica dissenyar el nostre model de convivència i intentar avançar en aquest sentit en diferents àmbits. Ja en aquell moment l'Ajuntament del moment no hi va abocar cap recurs aquí, i després de molt de temps de treballar la gent voluntàriament van dir, bé, nosaltres estem avançant en aquesta línia, i l'Ajuntament, que en té alguna, encara esperen resposta. Després es va fer el Laos, el Laos Sal, era un altre programa d'aquest tipus. Després es va fer la taula de ciutadania, que també es convocava i desconvocava quan interessava en el govern de torn, però en aquesta taula de ciutadania es va fer una cosa que era el Pla de Ciutadania, que també va participar molta gent a elaborar-lo. I què s'ha fet amb aquest Pla de Ciutadania? Bé, una cosa que s'ha fet és editar-ne 1.000, no sé, molts i molts, hi ha uns llibrets fantàstics que es van fer d'aquest procés, s'ha quedat en un calaix i aquest pla s'ha enterrat. És a dir, s'ha abocat una quantitat de recursos econòmics i d'energia de persones que voluntàriament van participar en editar aquest Pla de Ciutadania, perquè al final això quedi en un calaix i comencem una altra cosa que ara se'n diu Consell de Ciutat. Hi ha moltes maneres d'optimitzar els recursos i fer que allò que proposes pugui anar avançant sense haver de començar cada vegada de zero. En el tema dels locals socials, per exemple, per la dinamització comunitària, no s'ha utilitzat, com comentava ell, ni tan sols la meitat del pressupost que hi havia destinat. Si tens un pressupost destinat a una cosa que tothom considerava importantíssima en una campanya electoral i resulta que després el pressupost que hi ha no fa servir ni la meitat, doncs ja dono un exemple de la importància real que li estaves donant a tot allò que es feia gran publicitat. Amb el tema aquest, per exemple, de la transparència i tot plegat, amb això dels mòbils, jo recordo també amb un regidor d'aquest ajuntament que es van portar el mòbil de l'Ajuntament de vacances a Sud-amèrica i pagant a l'Ajuntament una factura astronòmica. Va haver de ser a través de la nostra intervenció que vam dir, bueno, això ho ha de pagar l'Ajuntament, les teves vacances, porta't el teu de mòbil, no el de l'Ajuntament. Després vam aconseguir que com a mínim tornés els diners, però encara ens vam haver de sentir uns quants retrets dient que, en aquell moment era jo regidor, que tu també tens un mòbil de l'Ajuntament, cosa que era mentida, no dic mai cap, no? Però encara ens vam haver de sentir retrets d'aquest tipus. A part d'optimitzar, de gastar bé les coses i d'optimitzar els recursos, a partir del qual es poden fer més coses, també s'ha de prioritzar. Prioritzar què és el que volem. Per exemple, un dels temes que nosaltres vam estar a darrere, i amb això que parlava en Ferran, dels equipaments elitistes o els equipaments una mica més pel poble, recordo un pavelló de gimnàstica aquí a Salt, que hi havia un pressupost inicial de 1.700.000 euros i que al final s'ha fet un pavelló que s'acosta als 6 milions d'euros, que no s'ha ni acabat. Bé, probablement sigui el millor de l'Estat o no ho sé, però en qualsevol cas és una despesa que encara estem pagant i amb interessos durant molts i molts anys. O parlar, per exemple, de la reforma de l'Ajuntament, de 160.000 euros destinats a adequar una mica les dependències. Bé, són tota una sèrie de prioritats que nosaltres probablement els enfocaríem cap a un altre costat, veient una mica quina és la situació del municipi. Però al final, una mica en el sentit aquest de la participació que comentàvem, potser no és tan important quines són les prioritats que pensem nosaltres, davant de les que tenen altres, però potser sí que escoltem una mica quines són les prioritats de la gent. És a dir, les persones una mica amb el pressupost a sobre de la taula, allò que intentem fer nosaltres i que l'Ajuntament de moment s'està negant a fer, és a dir, hi ha aquests diners i ens els volem gastar amb això i amb l'altre. I que la gent pugui dir, home, vols dir que en aquests moments cal gastar-te-la amb això i potser no hi ha coses més importants d'acord amb el que preocupa sobretot a la gent? O no, o dic, ostres, em sembla molt encertat aquesta proposta perquè sí, realment penso que és important anar per aquí. Per què no podem
intentar participar una mica més d'allò que ens afecta i que en definitiva són els nostres diners. Jo dic, poden ser en poques coses o en altres de més importants. Per això també us hem volgut portar, i ara li passo de la paraula, en Xavi Carreras, és regidor de la CUP de Viladamat, i ell ens explicarà algunes, poques coses, però algunes coses que han fet en aquest sentit, que canvia una mica aquest xip d'anar a votar cada 4 anys i mentrestant no m'emprenyis, sinó una mica de donar-li una mica la paraula a la gent i que la gent també defineixi quines són les seves prioritats.